setmana als Multicines Sucre i al Cinema Bigatà et presentem una de les pel·lícules més esperades de l'any, la continuació de la saga Crepúsculo, Eclipse, sota la direcció de David Slade, i continuant com a actors protagonistes Kristen Stewart, Robert Pattinson i Tyler Lautner, et presenten un film que promet estar ple d'acció que no et deixarà moure't a la teva butaca. Però en aquesta ocasió nosaltres volem anar més enllà i et proposem, com a projecció única el dimecres 30 de juny, la marató de les 3 pel·lícules, que inclou Crepúsculo, Luna Nueva i l'esperada Eclipse. Si no et vols perdre aquest esdeveniment, et recomanem que compris les teves entrades anticipades. Acompanya la Bella en aquesta emocionant aventura en la que haurà de prendre una de les decisions més importants de la seva existència, la vida o la mort. Però què és què? Jacob, ¿qué haces aquí? He venido a advertiros. Debes irte. Ahora. Tiene derecho a saberlo. ¿El qué? Hemos estado vigilando la situación en Seattle desde hace algún tiempo. Hay desapariciones inexplicables. Asesinatos. Alguien está creando un ejército. Un ejército de vampiros. La ciutat de Seattle és devastada per una sèrie de misteriosos assassinats que van en augment mentre una vampiresa busca revenja. Bella ha d'escollir entre el seu amor per Edward i la seva amistat amb Jacob, conscient que la seva decisió pot iniciar una guerra entre vampirs i licàntrops. Envoltada de perill i amb la seva graduació apropant-se, ara s'enfronta a la decisió més important de la seva vida, mentre els Volturis continuen acostant. Completa la saga Crepúsculo amb una impressionant pel·lícula que no et pots perdre. Aconsegueix les teves entrades abans que s'esgotin.